Nivell 8. Endinsa't en la cultura. Com he arribat fins aquí? Orquestra de cambra? Però si jo estava amb la Roser a... Què passa aquí? Una obra? Doncs són clavades a nosaltres! A la Pompeu hi ha una infinitat d'activitats culturals i esportives. Fantàstic! Em fascina la cultura! Així parlem, però si sembla un anunci. Art a tot arreu, però cap on porta? Però què? He tingut un somni ben estrany i sortien músics, una obra de teatre, una exposició. És que t'has adormit mentre et parlava del compromís de la Pompeu amb la cultura. La veritat és que parlem una mica estrany. Com? Descobreix el patrimoni artístic de la Pompeu. Fes el recorregut d'UPF a ArtTrack.